moltes gràcies. Gràcies a la nostra companya Mar Álvarez des de Reus. Justament tenim ara, aquí a la Selva, un dels impulsors de la construcció d'aquesta rèplica de la Capella de l'Assumpte, concebuda per Gaudí, per la seva família, al carrer Provença. És amb nosaltres el prevere doctor en Ciències Bíbliques i actual president de l'Agència de la Santa Seu per l'avaluació i promoció de la qualitat de les universitats i facultats eclesiàstiques. Ja no pot ser més llarg, això. Armand Puig, a més, és nascut a la Selva del Camp, per tant, de la Selva a la Selva. La Selva. De la Selva, és amb nosaltres perquè, a més, és autor d'aquest llibre, una de les millors biografies sobre Antoni Gaudí, Antoni Gaudí, vida i obra, editat per Pòrtic, i ara, a més, està revisada, és la més rigorosa, del mític arquitecte Reusensis, segons que diu a la cripta, perquè ell, si li dieu que és de Riudoms, us arribarà un cop de pinyol que sortireu amb globus. Però això està absolutament descartat, jo, o què? Home, ara els de Riudoms i els de Reus s'han posat d'acord amb una fórmula que és els orígens de Gaudí. Els orígens. I els orígens sí que certament són de Riudoms per un costat, perquè el pare havia nascut a Riudoms, Francesc Gaudí, i la mare era filla de Reus. Però vos al vostre llibre no apareix això, diu que va néixer a Reus. Jo dic que va néixer a Reus perquè amb rigor històric és altament probable, és a dir, amb un 99% de probabilitats que nasqués de Reus, perquè tota la documentació des dels 11 anys, 11, quan fa l'ingrés als escolapis, i ell i el seu pare firmen un paper on hi diu Antonio Gaudí Cornet, nacido en Reus, província de Tarragona. Per tant... Escolti, expliqueu-nos això, com ha anat això de la Capella de l'Assumpte, que és una peça de la seva família, que tinc entès que no sé si hi ha llicència per replicar-la o ja s'ha replicat a Xile. Ell va donar... A Xile fa 100 anys que ho volen fer, perquè Gaudí els va enviar els plànols i, en fi, les indicacions perquè poguessin fer-ho. Les ganes les tenen i sembla que ara comencen. Però em sembla que Reus podria córrer més encara, perquè Reus és una ciutat de 100.000 habitants i en aquest moment... Però ell va acabar com el Rosari de l'Aurora. Va acabar el 1906. No, vull dir que no es va acabar d'entendre amb la societat reusenca de l'època, que no van acceptar que ell remodelés la Basílica de Misericòrdia... Ai, la Basílica... el Santuari de Misericòrdia seguint el seu estil. Bé, el que va passar va ser que li van fer una mica la guitza i Gaudí, quan en un lloc no li feien la guitza, senzillament marxava. I ara estaria content? Jo penso que sí. Heu demanat llicència a la seva família? Perquè vos, això es va engendrar a Roma, això va néixer a Roma. Això va néixer a Roma, quan els de Fundació Cresol van venir allà per donar-me un petit reconeixement i vam estar sopant junts i parlant i tal. I va néixer aquesta idea. I va néixer aquesta idea. Amb el senyor Anton Pont i altres. I ara el patronat de la seva família ha dit, doncs vinga, va, feu. La seva família no hi posa obstacles i en principi doncs hauria de ser un actor col·laborador de la idea des del punt de vista del tècnic, els plànols, tota la qüestió. De seguida parlem algun dels aspectes d'Antoni Gaudí, vida i obra, com diem, el llibre de l'Armand Puig i Tàrrec, que també és un cognom salvatà, Tàrrec. Però tornem a sentir el cardenal Omella? Y creo que lo que se ha montado es, no sé quién lo ha montado y por qué intención había, pero que el Papa desde el primer momento sabía que venía a un país donde se habla una lengua histórica, muy antigua, que no se ha perdido a lo largo de los siglos, y al final apareixia la benedicció de la creu. Jo crec que s'ha alarmat allà la gent, no parlarà el català, evidentment que parlarà el català, fins allí on arribi ell. Ara que hi ha aquest lema d'aquesta visita, alça el cap, alça la mirada. Alça la mirada. Si Gaudí alcés la mirada i sentís que beneixen la seva torre en castellà, potser diria, no és això, companys, no és això. Bé, és que el que pot passar encara no està clar del tot, i jo penso que hi ha gent que està treballant perquè les coses s'acabin bé.
Però avanci'ns més, home, que ens... Què vol dir que les coses acabin bé? Sí. Que hi hagi una que el presència... La benedicció serà- que la benedicció sigui en català i castellà. I si pogués ser llatí, millor encara. Perquè llavors serien tres i quedaria complet. Més arrodonit. I confieu això, que això acabi passant? Jo penso que sí. Penso I que què ha passat perquè haguem d'arribar... Jo, no sé, dèiem aquests dies, caram, que sé que català no s'hi neix, se n'exerceix, i és molt feixuc. També dius, home, el 2026 ve un Sant Pare i s'ha de recordar que el 2010 encara es va parlar més en català que no pas ara, que justament la llengua pateix com en altres moments. Sí, certament, el fet que la llengua pateixi ara crea una sensibilitat. I el fet que l'Església sigui mare, això, per part de moltes persones, és un argument a favor que exerceixi de mare. I la mare és un que aplega tots els seus fills, per petits que siguin. I per tant, em sembla que en aquest cas la presència del català queda legitimat des de molts costats, però també des de l'essencialitat de l'Església. Però s'abadat. És que l'Església és divina i humana. Sí, molt bé. I aquí potser més humana que divina, no? I en aquest cas la part humana apreta. Bueno, sí, no, ja veuràs que que Gaudí era un bon home. A veure, que queda claríssim. Sí, Queda sobretot clar. si porta tricorni, llavors apreta molt més. Encara més humana. La part humana, bueno... Molt bé. Escolta'm, ja veiem que no voleu perdre la cadira de la seva família el dia de la missa. Però se l'entén, se l'entén. Tècnicament ha contestat tot el que li has preguntat. En llatí es diu intelligentibus pauca. Els intel·ligents en tenen prou amb una petita cosa. Sí, no, te diràs, per això val més no tipar-se. No us agrada la coca amb cireres? A veure si així us sedueix. M'agrada moltíssim, però de moment... De moment no, si no encara no us entendríem. Parlem de Gaudí i del pes. Ell arriba a la seva família quan la cosa ja anava. Sí, però anava poc. Havien fet de la cripta 6-7 metres. Ja. I llavors ell diu això, I deixeu-me llavors fer... ell diu, la cripta l'haig de seguir perquè ja hi havia els fonaments posats i el traçatge hi era, però el que faltava era dalt. I llavors ells quan presenta un pla que no tenia res a veure amb el del Francesc de Paula Villar, que era l'arquitecte... L'arquitecte primer que hi va haver, no? Sí. Se li va confiar a la seva família el 1883. Dieu al llibre, en aquell moment ja era un arquitecte ben equipat, inquiet i apassionat, una persona que havia llegit molt, que havia estudiat grans construccions de la història humana, que havia treballat amb dos dels grans arquitectes de l'obra religiosa més significats de l'època, conegut de prop els millors tallers de materials arquitectònics, d'objectes artístics de Barcelona, i Joan Martorell, que és qui ho promovia, no? és quan es fixa en ell. Agafa els plànols de Tànger i... Home, el de Tànger ara, el Galderic Santana ho està estudiant a fons, això. Tant de bo poguéssim arribar a una reconstrucció del que pogués haver estat Tànger, perquè Gaudí, fins a la seva mort, va tenir al seu despatx, taller, obrador, una reproducció de la secció, diguem, no? de la imatge que serien les missions catòliques africanes a Tànger. Per què? Perquè allà hi havia les 18 torres, allà hi havia moltes coses, els cons, tot això, que després resultarà que la seva família emergeixen. Per tant, que Gaudí a Tànger va, amb tot aquest projecte, perquè sembla que va anar a Tànger, sembla, però també hi ha un punt de dubte aquí. Però en qualsevol cas, ell s'expressa i la seva família és filla en part d'aquesta visió. Tota carregada de simbologia, no? Miris on miris, hi ha un significat, un sentit, els evangelistes, la Mare de Déu, la Torre de Jesús... Això és el que la fa única, perquè tu vas a una església gòtica, Santa Maria del Mar, que és esplèndida, i allí que les columnes són les columnes, no tenen nom. Gaudí els dona nom, és a dir, els fa entrar dintre de la matriu simbòlica. I el simbolisme treballa com una xarxa. És a dir, tot està relacionat amb tot. Però la segona cosa és que aquest simbolisme s'aplica a l'arquitectura com a tal. Hi ha solucions arquitectòniques, per exemple, que tenen el 3,
les dues línies rectes amb la tercera així posada entre totes dues, i ell diu, això és la Trinitat, Pare, Fill i Esperit Sant. Per tant, d'una certa manera, el símbol fecunda l'arquitectura. I l'arquitectura s'expressa gràcies... Va molt lligada, no?, tota l'obra. Amb la funcionalitat, perquè Gaudí va dir, jo faig cases perquè la gent hi visqui bé. I per tant, parlava de les claraboies de la ciutat de Barcelona com de tubs infectes. Aquells grans tubs que hi ha. Bé, és a dir, Gaudí no s'encallava gaires, Diem que Gaudí es mirava molt a la natura, ara amb la intel·ligència artificial què hauria fet? Home, amb una punta d'ironia hauria dit en saber més nosaltres. Sí, però s'hauria estalviat molts passos, molts càlculs, no? No ho sé, perquè sí que és veritat que els ordinadors, la tecnologia actual li ha donat la raó amb les mesures i amb tot, però la intel·ligència artificial és una altra història, em sembla que no... S'inaugura aquesta creu, no?, de la Torre de Jesucrist. És una creu que la veiem, i vos, al vostre llibre, repasseu tota l'obra, no només la Sagrada Família, sinó moltes altres obres. És la seva creu, que veiem a tants llocs? La seva creu té 4 braços. Això ja apareix a la Casa Batlló, al Parc Güell, a Bellesguard... Exacte. Per què? Perquè si només en té 2, segons com, no veus que sigui una creu. Si en té 4, veus que, efectivament, que sempre hi ha 2 braços en marxa. Diem aquest Gaudí molt connectat amb l'espiritualitat. Què creieu que pot avançar en el seu camí espiritual amb aquesta visita del papa Lleó XIV? El papa Lleó XIV ve a confirmar la fe tots els qui vulguin ser confirmats en la fe, però ve també a portar la bona notícia d'una persona que en aquest moment és reconeguda, diria jo, molt universalment, com algú que va fer una síntesi única entre la fe, entre les conviccions creients i la matèria. I l'esperit i la matèria junts és una certa contradicció in terminis, perquè o és matèria o és esperit. Però és que Gaudí espiritualitza la matèria i materialitza l'esperit. Però jo el que us pregunto és si, no sé ara com està el camí de santedat. Això està bastant bé. Que dieu que el papa Francesc, com ho dieu que va... El Francesc, on t'ho va deixar, papa Francesc? Ho va deixar en què el va fer venerable el 14 d'abril del... Venerable. Venerable. Venerable vol dir virtuts heroiques, és a dir, virtuts provades, fer esperança i caritat, prudència, justícia, fortalesa i temprança. Pobresa, castedat, etc. Ell, el primer que farà el papa Lleó XIV, que de fet aquesta visita, que després pel davant serà a Madrid i pel darrere a les Canàries, ve per coincidir amb el centenari de la mort de Gaudí. És baixar a la cripta, a la capella de la Verge del Carme, on està enterrat. El que jo sé és que el papa baixarà baix a la cripta i que tindrà un moment de pregària, de silenci davant de la tomba de Gaudí. Jo us deia, si després d'aquests fets heroics reconeguts, si això després significa algun pas més amb el papa o... Això significarà que d'aquí a uns quants mesos, o potser anys, jo espero que siguin mesos, el podrem veure beat. Ja. Què presenteu com a nou? Què us ha sorprès? Perquè ja l'heu... Què oferiu en aquesta nova edició revisada? Jo sóc un historiador del cristianisme antic, vaig fer un llibre sobre Jesús que va tenir un èxit notable, i per tant vaig apropar un personatge que és únic en la història humana. I ara m'he apropat a Gaudí amb la mateixa metodologia, amb metodologia rigorosa, històricament parlant. Però després Gaudí en coneixíem el 50%, és a dir, coneixíem el Gaudí arquitecte. Però el Gaudí home de fe espiritual, tot això no ho sabíem, i la sorpresa ha estat majúscula, perquè Gaudí el que feia ho vivia, i el que vivia ho feia. I per tant les seves obres són inseparables de la seva manera de viure, de fer, de reaccionar. És a dir, és un creador. Però un creador necessita referents.
la tradició no és un destorb, és un estímul per a la innovació. I aleshores Gaudí aquesta síntesi la fa d'una manera, no es pot dir perfecta, però quasi. Gairebé perfecte. De fet, el Congrés Mundial de l'Arquitectura, que començarà a finals d'aquest mes de juny, i farà un acte solemne, un lliurament de premis a la seva família, que no sé si és com de dir, bé, potser durant un temps no ens acaba d'agradar, però ara ja sí, no? No sé si és una reconciliació, perquè hi ha hagut veus crítiques també, no? Hi ha dit que s'hi semblaven a la Pasqua, que era horrorosa, que era un... El que passa és que quan en un lloc hi entren 5 milions de persones a l'any, és clar, llavors costa molt de fer discursos una mica durs sobre el lloc. Molt bé, doncs moltes gràcies a l'Armand Puig, un aplaudiment també per la feina que hi ha en aquest llibre.